Aquesta etapa, en aquell moment sí mos tenien pànic les bandes de Peresí, quan anàvem a un certamen o alguna cosa. Si voleu, perquè és que la iniciació, n'hi hagué un grup de músics que estava parlant Costa, que érem 9. I recorde que tenia que eixir a Sant Josep a tocar ja a les Falles. I jo anava en 8 anys i mig o 9 en l'instrument. No tocava res encara, pràcticament. Una de les coses era els ensaios que vàrem fer de pas per el test de pas doble o de marxa per al casino. I recordo que allò era per riure, no? Marcant tots el pas, el que era un canvi de pas, i tota aquesta funció la desenvolupava el senyor Paco, el flauta. I recorde entonces anècdotes molt bones perquè mos tractava així un poquet, cada un tenia apodos, quasi mos es donava. Recorde que quan estaven donant lliçó, estaven tots sentats en la taula i ell per cridar algú cridrava a veure això que està fent punt de ganxo, i era algú que estava solfejant i no alçava a veure això que està arrastrant el ferrer de la tauleta, a veure si... Bueno, les anècdotes allà eren contínues. I quan isquérem a tocar a Sant Josep, recorde jo que el que cobràvem entonces mos varen facilitar una llista en els comptes de la liquidació per els 3 dies de Sant Josep i eren 36 pessetes dels 3 dies. I ahir tenien que pagar l'uniforme, la gorra i l'alquiler d'instrument i la quota de socio. Vull dir que els principis foren heroics. Després, si voleu, passeu ja a lo de Ramon Navarro, perquè en lo de Ramon Navarro, que no volia que me s'oblidara, és que en la segona sessió que anàrem, recorde que estava la banda del Xinet i quan estaven tots dalt, el director de la banda del Xinet mos denuncià que duíem 2 professionals o 3, no sé. I entonces armàvem allí entre el jurat i el director, que era l'autor del Pepita Greus, el Xinet, aquell del bigotot. I nada, aquell fent-se fort en què duien 2 i que anava, que tenien que baixar i nosaltres tots estàvem formats a dalt en l'entaulat, però al final se solucionà aquell problema. I entonces anàrem, recorde que la corda de clarinets eren xavalers tots posaren tots allí, l'Ernesto, els Fideus, tots els miniets, i anàrem en una banda de novel·lets tots, però mira, tinguérem sort, vàrem pillar allí. I en aquell certamen concurrien 9 bandes, nada menys en la sessió de... Però alimenteu-la. N'hi ha una altra cosa del Paco que no s'ha dit quasi mai. És que Navarro estava en la banda de Paiporta i vingui així i Navarro venia un dia, de moment, i mos dirigia el senyor Paco. I acá l'ha tingut de director, se'n recordeu vosaltres d'això? Sí, arriba a fer una cosa... De director, encara. O sigui que, i és quan ja Navarro se deixava la Paiporta i s'hi dedicava més a la banda Godella. Que és l'època en què la banda Godella no eren quasi ningú, de clarinets estava Saborano, Cola, Antonio, el Tifarronero, i no sé si algú més, Rambleta crec que estava, però se n'anà allà també. Pepe Nassos també. Sí, jo dic des que havien entrat entonces, i això eren els més majors de nosaltres. Cola, Antonio i Zamorano. Crec que eren aquests 3, no n'hi havia més. Que augmentaven la corda de clarinet, que estava el Cachol tocava també, el tio de la Madonna, Pepe, Rissats, me pareix que també, però estigué també complint de director, el senyor Paco. El hueco que deixàvem pel segon ensaio, recorda que el feia ell. Recorda que fou un director també de la banda. Recorda que és una cosa que no s'ha dit mai. Però està ahí està també. Quan se va jubilar, Gomis, que va estar de provisional, el Paco. Sí, estigui molt poc de temps. Va eixir del pas perquè, clar, no estàvem sense director.
estigui algo de temps, sí. I dels anys 40, quins són els certàmens que recordeu, que tingueren més èxit? Perquè jo veig així que estigui en certamen de Llíria, en el 46... I és el principi. Coco Toledano i la Golondrina de I Golondrina de Madrid, sí. I de Llíria s'armà molt de jaleo allí, se'n recordeu? De Llíria n'hi ha anècdota inclús molt bona. N'hi ha una que és Alberto conserva la fotografia perquè Alberto era el solista, fliscorno solista, y entonces así en Godella, pues claro, per nosaltres o per al públic era una novetat el que anàrem al certamen, no n'hi havia encara experiència en això, i recordo que l'alçaren a ombros, Alberto el duien a ombros en el resultat, però recordo que nosaltres ensaiàrem en la societat, la Unió Musical de Llíria, i mos digueren uns amics músics que jo tenia del conservatori, i me diuen, no aneu a tindre prèmit, que el xurat és de la primitiva, I efectivament, així a font, Cebrián, que era el director entonces de la banda primitiva, el germà estava en el xurat. I era l'autor del Zoco Toledano, crec que era. Dir que n'hi hagué aquestes coses que passaven al certamen, no? I després la gent de Godella estava molt il·lusionada perquè hasta entonces Godella no n'hi havia ni futbol, ni hi havia ningún atractiu per la gent jove. I clar, el grup este que va eixir manejar molt al poble, i el poble anà a Llíria, i el clàssic mos se l'han robat, això era molt característic dels certàmens, mos se l'han robat, bueno, si n'en vingueren tots, que se l'havien robat. N'hi havia un certamen de Benaguasil, i de puesto de Benaguasil, que tocava la incompleta, i estava el mestre, que crec que està verificat, el mestre Palanca, que estava de xurat, que fa el primer mestre que tinguérem en la banda. No vol nombrar-la ara. Pues fue ficar la actuación de la banda Godella, una actuación y tocó la incompleta, una incompleta completa. I eren xiquets tots. I després tenim una altra, l'obra que tocaven, que crec que era que dèiem l'Alamí, li diem vosaltres. Recordeu que era el germà del mestre Navarro, venia i li ajudaven al metal en aquest certamen. I n'hi havia un passatge que feia l'Alamí, l'Alamí, i nosaltres al meu mateix, avui ve l'Alamí o no ve l'Alamí. La recordo també, la recordo jo. N'hi ha anècdotes també, moltes reeixides també. Entonces tindríem la del 46 de Llíria, el 47 en Benaguasil, i després també hi ha una important del 49 que obtinguérem el primer premi de segona secció en el certamen de València. Esa es la banda que el concurs te diría que actuaren 9 bandes, Sol en mi tierra y Cumbres. Cumbres de mi tierra, o Sol en la cumbre. Això és el senyor flauta, que tenia un solo de flauta. N'hi ha un solo de... Sol en la cumbre. Tocat perquè nosaltres Pepín, el su cosí, orquesta i banda. Pues n'hi ha un solo que el tio Paco tot era pierre. I quan acabà el feu tot de en la vida que aquest home me faria tocar a mi este solo.